No sé pas si tenen interès en el conèixer. Jo soc de Codalet. Soc de Codalet, que és un petit municipi del Conflent, a Catalunya Nord. I què fas? Fas el teu hort a Codalet o fas altres coses? Sí, tinc un hort. Tinc un hort i de quan en quan llegeixo un llibre. Aquest senyor, en veritat, és un que va ser a l'origen, pot ser el principal, de la Universitat Catalana d'Estiu, amb un grupet d'altres gens. Com podríem dir, així? No, és pas ben bé així. La Universitat Catalana d'Estiu és filla de maig 68 i d'alguns pares, no encara tots identificats, ADN en curs, ja se sabrà, però la van fer un grup de joves que venien justament de la Universitat de Montpellier, en aquell moment, i que eren el Miquel Mayol, la Nina Solà, en fi... Tenia un nom, aquest grup? Me sembla que es deia el Grup Cultural de la Joventut Catalana. N'estic pas gaire ben segur, perquè les coses amb el temps... Això va ser l'any 68, just després dels fets de maig. La primera universitat. Es va fer, era pas encara una universitat, eren unes diades. I, per sort o per desgràcia, es van fer a Prada, on jo vivia. I des de llavors no ha parat. I des de llavors me les he farcides totes, d'una manera o d'una altra. Primer com a alumne, perquè jo hi venia a aprendre molt aquí, amb tota aquella gent que teníem. Pensa que hi havia gent que en aquell moment després es van ser coneguts perquè van fer diaris com la Fals, van fer la Nova Fals, després van fer el Fissó. Vull dir, és tota una línia de gent que han fet el seu camí, perquè van ser formats aquí a l'UCA, a la Universitat Catalana d'Estiu. El senyor que és al costat vostre, com es diu i qui és? Com ho podem presentar? Mira, com es diu Miquel Morera, és de Vinçà, ja t'ho explicarà, s'està als Masos, i és un company d'aquí, i és ell que em va reemplaçant de mica en mica perquè jo deixo la Universitat Catalana d'Estiu. Quina feina representa la universitat? Pel que veus? Dic bastanta feina, perquè hi ha una preparació que encara no he fet aquest any, que el Ramon s'ha encarregat. Jo l'he ajudat com he pogut, el que m'ha dit de fer, i presenta molta feina perquè hi ha molta gent que ve, i potser, segons alguns diuen que potser no n'hi ha hagut mai tanta aquest any. I doncs, En diuen la logística. La logística, això mateix. És un terme molt bonic, però per nosaltres la logística s'acaba i comença i s'acaba amb remenar cadires. És això. Tot el dia has de remenar cadires, amunt, avall. Però segurament abans de les cadires hi ha molta preparació també. S'ha de saber on se lloguen les cadires. El problema és que quan les has remenades, les cadires... I obrir les portes... Són els altres que s'hi assenten. I obrir les portes per anar a buscar les cadires. A la bona hora. Per exemple. I això necessita moltes claus. I molta feina. Són les claus de la Universitat Catalana. Doncs el Ramon Gual se jubila de la Universitat Catalana d'Estiu, si pot dir això? Sí, és la meva última universitat. Fa 41 anys. 41 anys que es fa. Doncs m'ha seguit una curva que ha fet això. Veus? És a dir, que ha pujat, que ha baixat, que ha pujat, que ha baixat, segons les circumstàncies, perquè la universitat ha tingut menester d'existir en un moment crític on hi havia el franquisme i on hi havia encara una visió pas massa clara a l'estat francès del que eren les antigues nacions, com que sortien els occitans, sortien els catalans, sortien els bascos, els bretons, els corsos. En aquest moment era necessari per aquest tipus de cosa. Després va ser necessari per acabar d'ajudar a la liquidació del franquisme i ara és necessari tornar a començar segurament a zero perquè amb altres formes tornen a sortir els vells problemes de franquisme, de jacobinisme, de tot el que vulguis. Centralisme. I a més s'hi ha afegit que com més va, més la gent tenen un relatiu benestar i la militància es va eixugant. El que és estrany és que mai havien tingut tanta gent com aquest any i hi ha molts joves. Hi ha molts joves que han vingut. Parles d'estudiants o... Parlo d'estudiants i per ajudar-nos, perquè el grup que tenim que ens ajuda, ho hem comptat, som 45, i dels 45 n'hi ha 40 del nord. Caram. Llavors, vull dir, hi ha un fenomen que s'ha anat lligant, que s'ha anat fent. I tenim molta esperança que aquesta nova generació ho farà a la seva manera segurament, ho farà diferent de nosaltres. Punts positius i punts negatius. Els punts positius és sempre el fet que la gent venen. La gent venen i només són els que venen que la viuen, amb els seus alts, amb els seus baixos, amb el que és bo, amb el que és dolent, però que ho viuen. El punt negatiu és tota aquesta gent que en parlen sense haver mai vingut aquí, sense haver mai posat els peus aquí. I, per exemple, hi ha molts polítics, hi ha molta gent que
que tenen Opinió. la direcció dels nostres problemes econòmics, el que sigui, que han pas mai posat els peus aquí, saben pas com funcionen, saben pas què s'hi passa, però discuteixen, en parlen i tenen una opinió sovint que és totalment lluny de la realitat. Per mi encara no tinc pas prou experiència per fer-me una O idea del desitjos en pot ser. Desitjos pot ser que vagi continuant, pot ser que vinguin alguns estudiants més del nord, això m'agradaria potser una mica també, perquè d'estudiants del nord hi ha gent, molta gent que venen per ajudar, però estudiants del nord en venen potser pocs, em sembla, és una idea que em faig potser, però bueno, ja està. Bé, moltes gràcies a tots dos, si no hi ha res per afegir. Sí? No. Molt bé. Ho tenim pelut, com el Guillem, i del mateix nom, però mira, anem fent. Moltes gràcies, adeu.